tarda. El poema que us llegiré jo es diu I vindrà novament la primavera. I vindrà novament la primavera, amb el seu esclat de vida i tristament l'hivern de nou es retira i ens deixa una empremta d'angoixa i de dolor. Tot el que hem perdut ja no ens pertanyia. Potser l'infinit cerca nous espais. Qui sap si la vida amb això els premia i mereixen viure altres viaranys. El dia vindrà que també nosaltres de la primavera ja no gaudirem, però sempre hi haurà qui darrere nostra viurà primavera i després hivern. I així hem de pensar que junts, mort i vida, formen part del nostre destí inconegut. I veure ben clar que, vulguis o no vulguis, són sempre amb nosaltres un amic volgut. I de tot això, si una lliçó ens queda, només hi ha una cosa que ens ha d'ensenyar. Que tots hem d'admetre l'amor i la vida i que l'únic repte és saber estimar. Tenia els braços plegats en forma de bressol. Els meus braços amorosos feia dies que esperaven en les meves entranyes i esperava besar-te i embolcallar-te amb amor. Només vas veure la llum un instant solament. Els teus ullets tan blaus no miraven la terra. Quasi ni vas fer un plor, vas passar dolçament del meu claustre matern a la claror eterna. Jo no ploro per tu, ploro per egoisme. Els meus braços tan buits et busquen i no et troben i esblaimats van caient. Només troben l'abisme i un no res en el meu cor i uns ulls que t'enyoren. Sé que has passat per mi i ni t'he pogut veure, més sempre amb mi viuràs. Seràs com una estrella que il·lumina el camí que haig de recórrer encara. Tu, que ets el meu dolor, guiaràs els meus passos cap a un camí de llum on obriré els meus braços i eternament la vida per sempre ens unirà. This
a xerrar al carrer com molta gent, perquè com deia ella, soc xerrameca. Ella era xerrameca i jo també, per tant. Bé, farem a distància una mica, a veure si se sent. Estimar el mar. Venies de família marinera i amb tu jo vaig aprendre a estimar el mar. Els teus viatges llargs no ens separaven i ens van ensenyar a viure i estimar. Aquell enyor profund de cada dia, de sentir tant i tant la teva absència, va ser la gran lliçó en què la vida em va ensenyar el valor de la prudència. I fins i tot ara, quan m'apropo a la costa i ve una onada i es trenca els meus peus, sento com si fossis de veritat l'onada, que amb una carícia i amb una abraçada, tant tu com el mar em dieu adéu. Pinto les notes d'una bandera blanca com l'aigua d'un mar antic, blanca d'escuma, dolça com l'aire, gris de gavines, daurada d'imatges, vestida de nit. Miro el paisatge, cerco paraules que omplin els versos sense anhelir. Els vents m'abracen, sento com callen, el vent s'emporta tot l'horitzó. Si pogués fer-me escata i abraçar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat, aquest món d'enyorança, amor i calma, perfumat de lluna, foc i rom. Si pogués enfilar-me en l'onada més alta i guanyir de palmeres els records, estampant en canyella totes les cales i empatxines fer-li un bressol. Aquesta cançó de la Sílvia Pérez Cruz, aquesta cançó la va escriure el seu pare i la seva mare i va ser la cançó més estrella que va popularitzar aquesta cançó. Deuria dir això. Sense tu se'm fa llarga la vida. Cerco veure't i no hi ha ningú. Sense tu, de nit em faig dia. Jo no sé si viuré sense tu. Jo pensava que sola podria i que no se'm faria tan dur, però veig que he perdut l'alegria. Que difícil, tot més sense tu. Del que tinc res no és meu, tot és nostre. I ho muntàvem amb molta il·lusió. Compartíem
molt més que aquest sostre. I ara hi trobo una gran buidor. Jo ja sé que la vida és eterna i que ni tu ni jo no som ningú. I deixem un bon fruit rere nostre. Així tot, amor, sota aquest sostre, em costa molt de viure sense tu. Bé, jo us llegiré un poema, un petit poema, que la Conxita va dedicar, el va fer per al seu net Gerard, quan va tenir la gentilesa de portar-li una bonica rosa el dia de Sant Jordi. I el treball. Quan la rosa ens atrau amb la bellesa, l'espiga s'alça humil al seu costat. Quan la rosa ens ofereix la seva aroma, l'espiga aixeca el cap amb dignitat. Si ens fa ofrena de la rosa i ens estima, també hi ha l'espigueta al seu costat. I unides amb la cinta catalana, són emblema d'amor i llibertat. Dins de cada llavor que du l'espiga, hi bat el cor del poble català. Ni un pas enrere. Moltes vegades ho heu intentat, però a la llarga heu fracassat. Veniu amb ganes d'intimidar la gent d'un poble que sap lluitar. Força bruta és molt material i els sentiments espirituals. Ho proveu tot per si la gent s'esvera i el poble crida ni un pas enrere. Volem democràcia i llibertat. De tant sentir-ho, ja us heu cansat. A Catalunya, deixeu-la en pau. És impossible, mai l'entendreu. Però penseu que això ens és igual. Pleguem veles i adeu-siau.